i esperem que gaudim en ella. Xiquets, xiquetes, mares i pares, els alumnes de segon de primària venen amb força. Amb tots vosaltres, la Castanyera. Un dia la Castanyera va eixir a casa tota vestideta. Portava el mocador, faldeta, davantal i una cistelleta per arreplegar castanyes del bosc. Poc després se'n va anar cap al bosc. Pel vespre. Oh, que bonic! Quines castanyes tan grosses! La Castanyera sacseja els arbres perquè caigueren les castanyes. Va, castanyetes a terra, castanyetes a terra, castanyetes a terra. Com que les castanyes no caien, la Castanyera va dir unes paraules màgiques que coneixia. Pataplip, pataplop, a terra, castanyes del bosc. La Castanyera arreplegà les castanyes i molt contenta les va posar a la seva cistelleta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
i la Castanyera es miraven clar satisfacció. Si penseu que aquesta obra s'ha acabat, esteu equivocats. Un grup de companys i companyes amb molta il·lusió va recitar-vos els poemes relacionats amb la tardor. Esperem que us agradi. Marró i groc, la tardor ha arribat, fulles seques van deixar. Per a la fruita porta el teu cadell i no t'oblidis de tota aigua. Si el vent bufa, no li tingues por, escolta el xerpar que vol ser el teu amic. Ja ha arribat la tardor, marró i groc, la tardor ha arribat, fulles seques van deixar. Jo soc la Castanyera, castanyes sembren jo, són boniques i redonetes, totes de color carn. En puc vendre una, en puc vendre dos, amb elles te regale alegria i il·lusió. Quan arriba la tardor, encima casa i a les bones castanyes les diuen entrar. Per acabar cantarem tots la cançó de la Castanyera. Moltes gràcies i esperem que us hagi agradat.